sabent que avui ens acompanya el conseller d'Educació, Vicent Marsà, amb qui volem parlar d'este inici de curs. Conseller, bon dia. Bon dia, com estem? Vora 800.000 alumnes tornen avui, després de les vacances d'estiu, a les aules. El curs escolar 2019-2020 comença a la Comunitat Valenciana amb 3.300 alumnes més i 1.500 professors i professores noves. Un inici de curs que presenta, entre altres novetats, el plurilingüisme que arriba a tots els cursos de primària en este curs. Però, conseller, saben les famílies en què consisteix exactament este programa? I segona, el professorat està prou preparat per a fer front a este repte? Sí, comencem el curs amb les novetats de més professorat que mai, no? I que és una de les qüestions que teníem en ment i que és necessària. Menys alumnes per aula, tenim 5 alumnes menys per aula la ràtio baixa, que quan vam arribar al govern, i vora 8.000 professors més, quasi, és a dir, moltíssims més professors, que de fet ha crescut la plantilla quasi un 12% per atendre millor a l'alumnat, i per tant tenim unes millors condicions. Encara queda molt, hem d'avançar moltíssim per atendre les condicions que necessiten els nostres xiquets i xiquetes, però estem millor, i per exemple estem millor per a l'aprenentatge de llengües. Ho estem per a poder ensenyar tot el conjunt de continguts i de habilitats que són necessàries per als nostres xiquets i xiquetes, però també amb llengües, i en aquest sentit avancem intentant que els xiquets i les xiquetes aprenguin les tres llengües, que és l'objectiu del programa de plurilingüisme, que és un programa que està ideat per les universitats valencianes, que han votat en els consells escolars dels diferents centres educatius i que, per tant, ha tingut coneixement la comunitat educativa, per allò que deies, si ho coneixen les famílies o no, i estem avançant. Les famílies han dit que sí que volien sistema, però sabem ben bé en què consisteix. Jo espero i desitge que sí, per allò que hem estat fent en els centres de poder fer el debat abans d'aplicar-lo. De fet, han estat aprovats per majories de 2/3 en els centres educatius, en els consells escolars. I a més d'això, sobretot, estem apostant clarament per la formació del professorat. Deies si està el professorat suficientment preparat o no ho està. Doncs quan vam arribar no ho estava. No hi havia suficient professorat preparat. Ara estem fent places específiques en formació del professorat en escoles oficials d'idiomes. N'hi ha més de 5.000 mestres i professors a hores d'ara que s'estan formant en anglès, també en valencià, alguns d'ells, per a que puguen aprendre i per a que puguen ensenyar els nostres xiquets i xiquetes, i sí que tenim les suficients habilitacions lingüístiques per al professorat. Ho estem acompanyant. Queda molt, perquè evidentment no ho fem tot d'un any per a un altre. Perquè, de fet, hi ha alguna pròrroga per a poder ampliar el termini de preparació. N'hi haurà més pròrrogues? Esperem poder arribar, i ho estem fent de la manera en què ho fem acompanyant el professorat, perquè això és la nostra opció. És a dir, no volem, evidentment, dir qüestions que no es van a complir si no es fa aquesta formació del professorat. De fet, enguany han anat milers de mestres valencians a formar-se també a Anglaterra, al Regne Unit, amb estàncies a l'estranger de més pagades per la Generalitat, totalment formatives, en les que la resposta que hem tingut ha estat bona, i veiem que això és l'acompanyament que hem de fer per a que puguen ensenyar després. Parlem d'infraestructures. Enguany hi ha 7 centres nous, la qual cosa suposarà que vora 2.000 alumnes abandonen els barracons en els quals estaven fins ara. 7 més estan en construcció. Quan està previst que desapareguin definitivament tots els barracons i que l'alumnat puga per fi estudiar en condicions com cal? Pensa vostè que continua sent el tema dels barracons una assignatura pendent per al conseller? És una assignatura que, evidentment, fins que no estiguen tots els xiquets en aules dignes, doncs s'haurà de seguir treballant. La realitat és que barracons n'hi hauran. Barracons és normal que hi hagi si estan les obres en marxa. La gran diferència del que ens vam trobar és que n'hi havia milers de xiquets en barracons que no tenien ni les obres en marxa ni previstes. I això és la diferència. Quan arribem al govern, n'hi havia més de 8.000 xiquets i xiquetes que estaven en barracons, en centres íntegrament en barracons. No un barracó en un centre perquè va començar l'obra, sinó barracons en el que portaven 6, 7, 8 anys sense cap planificació. I això és el gran gir que hem fet en l'anterior legislatura, en el que tots els xiquets i xiquetes que estan en barracons comencen a ser aquells que o bé l'obra està en marxa o bé l'obra està a punt de començar. I això és la gran diferència. Què hem fet? Hem reduït moltíssim. D'aixòs 8.000 xiquets que ens vam trobar, doncs hi ha més de 4.400 que ja no estan en barracons i que comencen a estar en aules dignes. Encara n'hi ha més. N'hi ha altres alumnes que estan de forma aïllada, no? Que no són tot el centre. I ahir també estem treballant. Ho hem fet amb el Pla Edificant, que són 1.000 milions d'euros d'inversió en centres educatius en els propers 4 anys, dels quals ja hem executat més de 660 actuacions arreu del país en el conjunt d'infraestructures, les que fem la conselleria i les que fem via els ajuntaments, i això ha permès
que dels més de 19.000 xiquets que ens vam trobar quan vam arribar al govern en barracons, dispersats per tot el territori, ara ne queden 12.000. I d'aixòs 12.000, molt poquets estan ja en barracons integrals d'aquells que estaven abans i que eren de forma estructural. Per això estem canviant. I crec que menys de 7.000 menys que quan vam arribar, crec que és una xifra bastant significativa de que la cosa està encarrilada. De fet, com a símbol, van a inaugurar el curs escolar a les 11 en un d'estos centres que abandonarà els barracons. Just avui obrim el centre i visitem un dels centres que ha estat íntegrament en barracons i que crec que ha sigut bastant paradigmàtic de quina ha sigut la diferència entre un govern i un altre. Un que els deixava de forma estructural i altres com nosaltres, el govern del Botànic, en el que no només hem construït el centre, sinó que els xiquets ja estan dins i que per fi més de 2.000 xiquets enguany abandonaran els barracons per les construccions que hem fet. Parlava vostè dels diners que s'estan invertint per a poder eliminar els barracons i ara ens trobem en una situació excepcional. Tenim un govern, el central en funcions, que no pot transferir diners a les comunitats autònomes, a banda de deixar reivindicació històrica de la nostra comunitat per tal d'aconseguir un finançament just, obtindre precisament aquest sistema de finançament que tracta els valencians i a les valencianes d'una manera justa és fonamental per a poder obtindre uns ingressos suficients que puguen garantir serveis públics com ara la sanitat o l'educació, que és la que avui ens ocupa. Este curs haurà d'ajustar molt el cinturó educació. Considera el conseller que la inversió que es fa en educació és suficient? La inversió que fem són 6.300 euros per alumne. Quan vam arribar al govern era al voltant de 5.000. És a dir, hem pujat quasi un 25% la inversió per alumne. Per tant, és una inversió ja que comença quants a ser... Quants diners diu per alumne? 6.300. És quasi un 25% més que quan vam arribar al govern. I aquesta diferència d'inversió comença a notar-se, com dèiem abans, en unes millors condicions. Però encara necessitem més, perquè hem de recuperar molts anys. Comencem a estar en la inversió mitjana de l'Estat, però és que estàvem molt per baix i, per tant, per a que estiguem i recuperem tot el temps perdut durant tantíssims anys en el que no s'invertia el suficient en l'educació pública valenciana, doncs cal que continuem progressant. Per això necessitem més ingressos. Per això no és una qüestió de reduir despesa, perquè no estem en una dificultat de tindre massa despesa. El que tenim és manca d'ingressos, i aquests ingressos han d'arribar del govern d'Espanya, que fins ara no ho està fent i que evidentment no podem seguir subsistint així. Els valencians i les valencianes no estem en funcions. El govern pot ser que ho estiga, però els valencians i les valencianes no, i necessitem aquests diners. Sap que els socialistes estan una miqueta enfadats amb vostè després de les declaracions que va fer ahir. Considera, a un periòdic valencià, considera que amb Sánchez ens van pitjor les coses als valencians que quan governava el Partit Popular? El que he dit és que no hi ha cap diferència en matèria de finançament i que fins ara no ha canviat en aquest aspecte, no ha canviat la relació del govern en fets. Una cosa és que el Ministeri es posa al telèfon i que abans no. Bé, però el que volem són fets i, per tant, el que no pot ser és que els valencians i les valencianes no tinguem el finançament que necessitem, i no només això, sinó que no s'estiga complint amb allò que el propi govern havia previst que havia de transferir als valencians i les valencianes. I això posa en perill els serveis bàsics essencials. Això no ho podem permetre i ho estan fent per a fer xantatge per a obtindre un govern. I jo crec que això és saltar totes les línies. Creu, conseller, que hi ha alguna partida que no es podrà executar al 100% per aquesta falta de finançament? Nosaltres el que estem fent és executar, evidentment, al màxim ritme possible, i el que volem és que no afecte, i esperem, sempre segurs, que no afectarà el dia a dia del professorat, el dia a dia de l'alumnat. És això el que nosaltres volem i pel que vetllem. Però és un problema d'ingressos. Ens han de transferir allò que els valencians i les valencians necessitem, i això és una funció que ha de fer el govern de l'Estat, que ho ha de complir i que pot fer-ho. N'hi ha diferents vies per a fer-ho, no és una qüestió d'impossibilitat. De seguida dono la paraula als periodistes que ens acompanyen avui perquè li puguem fer també algunes preguntes, que sé que estan desitjosos, però primer m'agradaria fer-li encara una última pregunta. Què li semblen les declaracions del president del Partit Popular sobre la política lingüística i les declaracions de la presidenta del Partit Popular així a la Comunitat Valenciana, d'Isabel Bonit? Si li sembla, les recordem primer i en seguida ens les valora. De nada sirve, como dice hoy el señor Marsá, que el señor Sánchez está siendo desleal con la comunidad y que están peor de lo que estábamos con el Partido Popular. Si es así, que es verdad, hoy yo le pido a la señora Oltra, y habló Compromís, que rompan con los socialistas. La Generalitat Valenciana vuelve a ser noticia por esa totalitaria práctica que tienen algunos políticos de espiar a nuestros hijos para ver lo que estudian o en qué idioma hablan. Eso se veía en otras épocas.
Eso se veía en las películas de la Stasi. Pero no podemos tolerar que en la España democrática, que deslumbra al mundo, tengamos policía lingüística en nuestros colegios. Parla de policía lingüística, de espionatge, Pablo Casado. Si este señor no té vergonya. I no és només que no tinga vergonya, és que no té memòria. Resulta que el que es fa en els centres educatius és, precisament, adaptar-se a les necessitats dels xiquets i les xiquetes. El que s'està preguntant, i s'ha preguntat mentre es governava el Partit Popular, és que feien les mateixes preguntes. I està dient-nos que si hi ha una Stasi i que si hi ha una policia lingüística, quan les preguntes són les mateixes que feia el Partit Popular. No té vergonya. I no només no té vergonya, sinó l'únic que intenta és agitar l'odi. Això és intolerable. El professorat necessita saber quins són els usos lingüístics a casa. I m'explique, no és el mateix que un xiquet parli anglès a casa que no parli per a després ensenyar-li a l'escola o no ensenyar-li determinades coses. No li haurem d'ensenyar a presentar-se en anglès, si parla a casa tot el dia en anglès, igual en valencià. I això és el que fan a tots els llocs on s'ensenyen diferents llengües. S'ha de saber el context lingüístic de la família per a saber després com ensenyar a l'aula. No és el mateix saber un nivell d'anglès, un nivell de castellà o un nivell de valencià que un altre. I això és el que fan els centres educatius. Es porta fent des de fa desenes d'anys al País Valencià. I no només així, sinó a tots els llocs on hi ha diferents llengües. Per tant, una, primer, este senyor no té memòria i, sincerament, crec que no està preparat per a governar si és tan irresponsable d'agitar l'odi com ho fa. I segona, no sap res d'ensenyament de llengües. I, per tant, parla, igual que parlava, recorde, de noves tecnologies i també va fer bastant el ridícul fa molt de temps, doncs resulta que no deu saber què és això de l'aprenentatge de llengües perquè ho ha d'adaptar-se al context que té. I això és el que fem, de forma metodològica, acadèmica, i, per tant, sabent com s'ha de fer. Jo crec que hi ha paraules que són intolerables i que s'han de combatre perquè el nostre professorat ha de treballar tranquil i ho ha de fer posant al centre a l'alumnat, i és el que estem fent. No sé si vol dir-li també alguna cosa a Isabel Bonig, que feia referència també a les seues declaracions en el periòdic. Bé, jo, ella sap perfectament quines són les nostres posicions. Nosaltres som el govern valencià i reivindiquem allò que és just per als valencians i les valencianes. No passava igual amb el Partit Popular quan tenien el seu partit governant a Madrid. Gràcies a que el govern del Botànic està, reivindiquem igual quan hi ha un partit o un altre, perquè el que fem és defensar el conjunt dels valencians i les valencianes. La senyora Bonig no pot dir el mateix, malauradament. Deixem que se disca la paraula als periodistes que ens acompanyen en esta tertúlia. M'agradaria començar per Pere Rostoll, que estava a Alacant. Endavant, Pere. Bon dia, què tal, conseller? Com estem? Bon dia, Pere. A mi el que m'agradaria saber és si, vist com ha evolucionat el tema de abans ho explicava vostè, el tema dels barracons, de les aules prefabricades, i pensant que en aquest moment encara en queden 12.000 xiquets en este curs, 12.000 xiquets a aules prefabricades, a barracons, 5.500 d'ells a Alacant, m'agradaria saber si, vist com ha evolucionat això, si no va ser una errada prometre a les eleccions de 2015, a la campanya electoral 2015, acabar amb els barracons, vist que és molt difícil, vull dir que n'hi ha que fer una pedagogia com la que ha fet vostè avui, no? Explicar per què n'hi ha aules prefabricades que han d'estar i que és un sistema que s'ha d'utilitzar pel propi funcionament i per la pròpia construcció d'infraestructures. No és una errada prometre allò i que ara d'alguna manera s'ha generat una frustració en part de la ciutadania? Jo, si no recordo malament, allò que vaig dir i he dit jo sempre és que els centres íntegrament en barracons eren els que havien d'estar construïts o en construcció, i això sí que està fet, sí que és cert, i és així, que ens hauria agradat que hagués sigut més ràpid, i per tant és evident que no tenim els mecanismes administratius suficients. L'administració valenciana és de les que menys funcionaris té per habitant, i això té unes conseqüències, i és que no tenim el suficient múscul per anar tan ràpid com voldríem, però el cert és que hem eliminat més barracons en vora 7.000 xiquets i xiquetes, que ja no estan. Per tant, el ritme és més alt en este final de legislatura anterior i principi de l'actual, perquè hem pogut posar en marxa tota la maquinària i l'hem ampliada, que no hi havia. Sabeu que hem fet un pla com és el pla edificant, que no existia, que està ajudant també a eliminar els barracons, a tindre uns aules més dignes i sobretot aquesta planificació a 4 anys. Per tant, hem canviat el paradigma, ja no són barracons estructurals, comencen a ser per al que han de ser els barracons, com deia abans, i són 7.000 xiquets menys. Voldríem que foren tots? Clar, evidentment, i quan abans millor, però evidentment si no tenim el finançament ni els suficients funcionaris no podrà ser tan ràpid com voldríem. Per tant, sí que m'hauria agradat haver acabat abans, però recorde el que vaig dir perfectament, que eren els barracons estructurals, aquells que estaven de forma indefinida, i això sí que ho estem fent, ho hem fet i són 7.000 menys. Per tant, hem de seguir avançant, clar que sí, però sí que és cert que ens agradaria que fora molt més ràpid, evidentment.
Elvira, Alberto. Bon dia, conseller. Bon dia. Jo volia preguntar-li, pel que estàvem parlant abans, m'ha paregut que ha rebaixat un poc el to de les seues declaracions de l'entrevista del cap de setmana. Avui m'ha dit que la situació era similar a la del PP, però jo crec que el que va dir en l'entrevista era que era pitjor encara que el PP. Jo el que vaig dir, ho recordo perfectament, és que no hem notat ningú canvi respecte al tema del finançament i que no anàvem a parar de reivindicar-ho perquè no hi havia ninguna millora i que en algun moment, fins i tot, podíem pensar que no s'estaven fent les coses que es poden fer. Perquè, per exemple, es diu que estan en funcions, no es poden transferir diners, i no és cert, perquè altres vegades s'ha estat en funcions i s'han transferit diners. I, per tant, el que nosaltres no podem fer és baixar el nivell de reivindicació davant del govern, governe qui governe, i així ho farem. En aquest sentit, en el finançament, no hi ha una diferència entre un govern i un altre, entre el govern de Rajoy i el govern de Sánchez. No hi ha hagut diferència en finançament, en fets. I, per tant, això s'ha de dir i és el que hi ha. I potser el ciutadà es fa una pregunta, que és com pot ser que Compromís estigui en el govern en el PSPB, si és un partit que a nivell nacional està fent tant de mal. Perquè estem parlant del Partit Socialista a nivell estatal, no estem parlant del PSPB. Jo ho estic dient claríssim. Sí, estem governant junts, som l'exemple. I, a més, governem molt bé junts. Estem canviant la vida de la gent. Estem posant al centre les polítiques necessàries per a garantir drets als valencians i als valencianes. El govern del Botànic, format per PSPB, per Compromís, per Podem, és l'exemple que voldríem a Madrid. És l'exemple de posar al centre les polítiques necessàries per a desenvolupar una bona educació, uns bons serveis socials i, per tant, el Partit Socialista del País Valencià, amb el govern, amb Compromís, amb el govern, amb Podem, està complint i està fent la seva feina. Per tant, no tenien res en contra dels nostres socis de govern. El que estem fent és treballar conjuntament donant exemple del que s'hauria de fer a Madrid, deixant-se de tacticisme. Per tant, que s'enfadaren si feren algun tipus de declaració pública. Jo puc comprendre que a algú no li agrade que el seu partit a Madrid no estigui complint amb els valencians i les valencianes. I per tant, nosaltres el que no podem fer, una força com és Compromís, és no dir això. I és que no estan complint. I per tant, no es pot jugar amb tacticisme, amb els drets dels valencians i les valencianes. I jo crec que això és intolerable i ho hem de dir, perquè al final representem el que representem, que és el govern dels valencians i les valencians. I ho estan fent els socis de govern, ho estem fent conjuntament. I el govern del Botànic tenim una única posició sobre això, i és reivindicar als valencians i les valencianes un tracte just. I no l'estem tenint, per tant, s'ha de reivindicar. Alberto, crec que volia dir alguna cosa una més. Última qüestió, sí. N'hi ha qui ha interpretat l'entrevista com un pas endavant de cara a un futur lideratge del partit. Com se sent en aquesta situació? No, jo em sent que estic així per ajudar al que faci falta i que allò important és tindre un instrument que funcione de veritat i que siga col·lectiu. I ho he dit moltes vegades, jo no tinc ningú interès en ninguna ambició individual per damunt de les ambicions col·lectives i, per tant, el que hem de fer és tindre un bon instrument que ajudi als valencians i les valencianes a tindre unes millors condicions i això és el que hauria de ser i pense que és Compromís i hem de seguir avançant. I ahí jo crec que el que cal és avançar més i que hi hagi més gent, ampliar fins i tot l'actual estructura per a que arribi més gent. Després ja vindrem a parlar de quines persones són les que ho han de liderar, però jo crec que tenim un molt bon lideratge que fins ara no té ninguna necessitat de canviar-se i que crec que funciona com molt bé. Elvira. Hola, buenos días, consejero. Buen día, ¿qué tal? Hombre, un poquito enfadados con sus socios socialistas sí que están, ¿no? De hecho, en el último pleno del Consejo no se pudo llevar a cabo la propuesta de recortes, aunque no le gusta así al consejero Vicent Soler que se le llame. Bé, nosaltres el que hem dit és que, evidentment, si és una qüestió d'ingressos, primer hem de reivindicar els ingressos. Si el que no està complint és el govern de Madrid, doncs que ens ingressen el que toca. És complir amb la funció que tenim. I en este aspecto, mañana el president de la Generalitat se va a reunir con la ministra de Hacienda. ¿Qué cree que debe de exigir el presidente a la ministra y què expectatives tiene de esa reunió? Doncs és un bon exemple de que el govern de la Generalitat sí que anem a una. El president està reivindicant i per tant, és un bon pas. I crec que, ho dia per la pregunta anterior, nosaltres treballem molt còmodes i molt bé amb el govern del Botànic. Creiem que és el que s'ha de fer a Madrid i un bon exemple d'això és que tres partits diferents es posem d'acord i reivindiquem perquè els valencians i les valencianes tinguem allò just. Jo crec que d'aquesta reunió, evidentment, s'ha de parlar els mecanismes perquè puguen vindre els diners que els valencians i valencianes tenim i que estan a l'espera de que el govern de l'Estat ens els ingressi. I, per tant, jo crec que aquesta és la reivindicació que el president trasllada a Madrid, molt ben traslladada, que és el que toca, i el que cal és trobar els mecanismes per a que arriben. I aquesta és la reivindicació
allò pràctic, és a dir, que els diners arriben als valencians i valencianes. No podem estar posant en perill el funcionament de l'estat del benestar. Per cert, un estat del benestar mantingut i sostingut gràcies a les comunitats autònomes, gràcies a la Generalitat Valenciana, en el nostre cas. I, per tant, un gran exemple de que els tres pilars del benestar, dels quatre, tres, els gestionem les comunitats i, per tant, són més necessàries que mai. Portem quasi 2 anys sense govern estable a Madrid i, en canvi, les escoles s'obrin, i avui ho veiem, no? Doncs vinga, parlem d'escoles i del que es fa allí dins. Les metodologies en l'ensenyament avancen, innoven a un ritme trepidant, sempre, evidentment, en benefici de l'alumnat, del professorat. Últimament s'estan posant en pràctica nous mètodes per ensenyar continguts, es treballa per projectes, nous mètodes per avaluar, també. Però els nostres centres educatius estan preparats, estan adaptats per a acollir aquestes noves tecnologies? Tenen aquests espais grans per a aquests treballs col·lectius, per a que el professorat fins i tot es pugui dedicar a la investigació? Doncs en això estem. I sí que comencem a tindre experiències precioses. Jo avui comença el curs i és el dia dels xiquets i les xiquetes, perquè són els que comencen a entrar a les aules, però el cert és que tenim un grandíssim professorat, per això em posava abans que no m'agradaven les paraules que critiquen al professorat, perquè tenim un grandíssim professorat que està fent més de 2.000 projectes d'innovació en centres educatius. Tenim 1.800 centres i n'hi ha més de 2.000 projectes que subvencionem la Conselleria d'Innovació aplicada als centres educatius, que està funcionant molt bé. N'hi ha experiències precioses. Jo dono a tot el món les ganes de que vagin i que ho visiten i que vegin què s'està fent. I sí que s'està innovant moltíssim. Ens estem adaptant molt a les necessitats dels xiquets del segle XXI i això està servint per a canviar les metodologies. Per això hem fet una aposta claríssima per la formació del professorat. Hem doblat el pressupost de la formació del professorat per a poder acompanyar i per a poder innovar. I això és un dels grans reptes d'enguany. Volem fer una normativa que els ajudi encara més a innovar i que trenqui les barreres que tenim de tanta burocratització, i no té ningú sentit que tinguem tanta burocràcia per a poder innovar. Volem fer una normativa que ajudi a que el professorat faci allò que necessiten els xiquets i les xiquetes. Ja ho estan fent i ara volem donar-li un marc per a que puguin estar encara més segurs a fer-ho. Tot i això, estem encara 5 punts per damunt de la mitjana europea en abandonament escolar. Sí. Què té previst fer el conseller quant a això, perquè aquesta situació canvia? El que tots els organismes internacionals diuen que s'ha de fer és el que estem fent. És baixar les ràtios perquè n'hi hagi menys alumnes per aula, és augmentar el professorat perquè el puguin atendre millor i és formar el professorat per a poder-lo acompanyar. I, de passada, i això és importantíssim, apostar clarament per la formació per la formació professional. És la clau per a reduir l'abandonament i també per a canviar el model productiu. Per això estem apostant tan clarament per la formació professional, creant cada vegada més places, creant, a més, més formació adaptada a les necessitats del sector productiu per a que els nostres estudiants de seguida tinguin feina quan acaben la seva formació. I això és una qüestió de tots i totes, per a que tot el món veja que la formació professional és una grandíssima opció. No és una segona o una tercera opció, no, és una grandíssima opció per a trobar feina, per a canviar el model productiu, per a ser més sostenibles i, per tant, és la gran aposta que fa que reduïsca l'abandonament escolar. De fet, si es fixen en les xifres que hem donat d'inici de curs, hem augmentat l'alumnat i molt d'ell és en etapa postobligatòria. És a dir, precisament allà on pots combatre l'abandonament escolar, que és quan els xiquets i les xiquetes ja en edat adolescent comencen a deixar-se el centre i ja no tenen alternativa. Estem donant-los alternativa per a que tinguin altres estudis i sobretot que siguin estudis que els porten a tindre un treball digne, que és per al qual treballem totes i tots. Com és la relació del conseller amb l'escola concertada? Bé, jo em relaciono igual que amb la resta de gent, no? El que nosaltres hem dit sempre, i ahir ha hagut un canvi de paradigma, però està funcionant molt bé, és que amb diners públics no es pot segregar. I, per tant, el que no tenia ningú sentit és que els centres disposaren de punts discrecionals per a determinar quin tipus de família volien tindre al centre i quina no. I això és una de les coses que hem ordenat i que ja no passa. I, per tant, tots els centres educatius sostinguts en fons públics tenen les mateixes tipologies de famílies, no poden triar quina família volen, sinó que són les famílies les que trien quin centre volen. I a partir d'ahir cohesionem molt més la societat i podem fer que puguem atendre els millors. De fet, n'hi ha més professors que mai en l'escola concertada, perquè també hem baixat les ràtios, perquè també hem augmentat el professorat, perquè també tenen xarxa lliure. I què passarà amb el batxillerat a la concertada? Doncs que és evident que si hi ha suficient oferta amb els recursos públics que tenim, doncs no hem de doblar ofertes, perquè ens hem d'adaptar a les necessitats reals de l'estructura de planificació del conjunt de la necessitat d'escolarització. I, per tant, el que nosaltres diem és quan hi ha suficient oferta, no cal concertar,
perquè el que fem és doblar recursos públics que poden anar precisament, doncs, per exemple, a programes específics també en centres concertats per a reduir l'abandonament, cosa que estem fent, per exemple, en programes de formació professional bàsica que han augmentat moltíssim també en l'escola concertada perquè eren necessaris i perquè ja començaven a tindre aquesta necessitat que fins ara no l'havien tinguda, o programes de desdoblament amb necessitats educatives especials, o programes per a poder tindre més xiquets i xiquetes de compensatòria. Doncs això és el que ens importa a nosaltres, tindre com a educació pública el motor de cohesió social que ha de ser l'educació. I les relacions amb els sindicats de l'ensenyament i la comunitat educativa. Divendres passat, justament, feien una concentració a les portes de la conselleria. Va tindre oportunitat de reunir-se amb ells? Van comentar alguna cosa? Sí, perquè, entre altres coses, volen que revertisquen les retallades. Clar. Sí, les retallades estan revertides, les del Partit Popular a nivell de la Generalitat. El que queda, i bona de les reivindicacions que fan ells, les fem nostres, perquè és evident que compartim el full de ruta, compartim els objectius i, per tant, estem treballant conjuntament, les relacions són molt bones i seguim endavant. El que no tenim és el ritme que ens agradaria, com comentava abans. I això passa per dues qüestions. Una, derogar l'OMCE, evidentment, no és una llei que ens estiga donant solucions a l'actualitat educativa del segle XXI, i un bon finançament. I ahir coincidim amb els sindicats en com s'ha de fer i també amb la comunitat educativa, amb els representants dels pares i les mares. No vull monopolitzar l'entrevista. Pere, des d'Alacant, Alberto, Elvira. Pere, sí, endavant. No, a mi m'agradaria preguntar-li al conseller pel tema del finançament. Donat que sembla difícil i és evident que per a mantindre el nivell dels serveis públics, especialment de l'educació i de la sanitat i de la política social, que són les grans competències de la Generalitat, cal mantindre un nivell de finançament evident. I és evident des de fa molt de temps que la Comunitat Valenciana està discriminada en el repartiment que es fa des de l'Estat. Però en aquest sentit no n'hi ha que començar a pensar en un plan B de com treballem i de com intentem mantenir els serveis públics. Jo, sincerament, crec que encara que que el govern valencià pugui mantenir el nivell de reivindicació, donada la inestabilitat política que hi ha a Espanya i donat el greu problema territorial que no té solució a curt termini, no veig que el problema del finançament vagi a solucionar-se en un plaç curt ni raonable. Hem de començar a pensar en noves fórmules de com gestionem les nostres competències. Sí, i ho fem, eh? I de fet, estem organitzant-nos de forma molt més eficient. Només cal veure els nivells d'execució pressupostària. Estem invertint molt més del que invertia el govern del Partit Popular, tot i tindre el mateix sistema de finançament. S'han canviat les prioritats, però també s'ha canviat el model de gestió. Es gestiona i per tant, els recursos s'executen. De fet, només cal veure que ja estem obrint aules quan abans es tancaven en els mateixos recursos, en el mateix finançament. Per tant, hi ha moltes maneres de funcionar també sense que hi hagi el finançament que necessitem. Ara bé, estem a un nivell d'inversió i estem a un nivell ja, per fi, de reversió de les anteriors retallades i de benestar en el sistema públic, que és evident que necessitem. A més, és allò just, necessitem un finançament que responga a les necessitats valencianes i valencianes. Per tant, hem de seguir reivindicant. I els que no estan fent la seva feina és el govern de Madrid. I, per tant, si no estan fent la seva feina, ho haurem d'assenyalar. Fins que no la facin, ens trobaran sempre davant perquè els valencianes i valencianes tinguin allò just. Per tant, sí, nosaltres ja ens organitzem d'altres maneres, estem sent molt més eficients a l'hora de la gestió. De fet, estem tenint molts bons resultats en els mateixos recursos arribant pràcticament des de Madrid, i en canvi el que necessitem és que arriben quan toque, com toque, i els recursos necessaris per als valencians i les valencianes. Conseller, una cosa molt, molt breu, i declaracions com per exemple les d'este cap de setmana als companys del diari Levante, d'alguna manera no posen en perill, vostè ho ha dit que el govern del Botànic funciona, no posen en perill el principal valor que tenia el govern del Botànic fins ara, que era una certa estabilitat i efectivament la possibilitat de dialogar i de pactar que no s'ha produït a Madrid, eixa diferència? Estan vostès malmaratant d'alguna manera eixe valor que podien contraposar al que està passant a Madrid? Jo estic completament convençut i rotundament convençut que no,
perquè el diàleg forma part de compartir opinions, i si les opinions són compartides, les hem construït col·lectivament, arribar a acords, i estem donant l'exemple, i anem a seguir donant-lo, perquè el govern del Botànic és robust i tenim els nostres lligams de confiança i de treball comú completament estables i completament engraçats. No tenim ninguna dificultat a nivell de govern, som un únic govern. El que tenim clar és que hem de reivindicar i que ho hem de fer mane qui mane a Madrid, i això jo crec que ens uneix, i que no hi ha ninguna dificultat amb els socis de govern respecte a aquesta qüestió. El que hem de fer és seguir avançant, i si algú alguna vegada ha de dir algunes qüestions per a que puguem avançar més junts, doncs es diuen, però es diuen també per a cohesionar-nos internament, i tenim claríssim que així funcionem, i que funcionem a una, i que no tenim ninguna dificultat ni l'anem a tindre, perquè tenim un objectiu comú, que és que els valencians i les valencianes puguen tindre el major estat de benestar possible, i això passa per un govern del Botànic que els ajuda a garantir drets. Elvira. Estaba recordando el tema del concierto de bachiller. Es claro que si hay bastante oferta pública, pues sería razonable que no hubiera dinero para el concierto, pero lo cierto es que en primera instancia pues algunos colegios les han dado la razón, y algunos han decidido seguir con el pues llevándolo por la vía judicial, con lo cual no se sabe qué puede pasar. Bueno, el que nosaltres fem és defensar el que creiem que és el criteri adequat i pel qual van néixer els concerts, que és el que deia, i és no concertar quan ja no és necessari, és a dir, quan hi ha suficient oferta. No hi ha ningú xiquet que s'hagi quedat sense batxillerat per no haver concertat centres. Hi ha hagut suficient oferta. Per tant, és això que estem defensant, i és allò que anem a seguir defensant, perquè si no és doblar recursos per a una oferta que ja existeix, i per tant podem destinar diners a altres qüestions. És el que fem i és el que plantegem, i ells com ho hem plantejat també en els recursos i en el que hem presentat també al Tribunal Suprem. I és que nosaltres volem defensar el que pensem que és necessari. Els concerts són necessaris? Sí. Quan la pública no té suficient oferta per a garantir que tot el món pugui estudiar. Si és així, concertem, que és el que fem, amb tota la naturalitat i normalitat. Quan no és així, no concertem per a destinar els recursos a altres qüestions. És així de senzill, i crec que és una qüestió que tot el món pot comprendre, i és això el que estem fent. El que passava abans no era així, i havíem estat concertant per damunt de les necessitats, i això és la gran diferència, i per tant hem de posar ordre. Per exemple, com deia abans Pere en la seva pregunta, hem de funcionar millor, hem de gestionar millor, sí, hem de ser més eficients, per exemple en este marge. No tenia ningú sentit estar doblant recursos, i encara menys en una etapa que no és obligatòria, en el que l'administració no té l'obligació ni obliga als estudiants a fer-la, i per tant hem de garantir una oferta suficient, però no hem d'obligar a la gent a que ho faci, no? Alberto? Sí, conseller, volia preguntar-li al voltant de l'atenció judicial. És veritat que jo crec que el curs comença encara en molts assumptes pendents d'una resolució judicial, per exemple els concerts, per exemple la ràtio, i m'agradaria que explicara la postura de Compromís davant l'última legislatura, on varen dir que els jutges feien política. No sé si pensa el mateix o pot aclarir un poc que... Bé, el que queda clar és que les resolucions contràries hi ha ben poca, hi ha ben poca gent que puga explicar-se, de fet ningú, amb criteris pedagògics, que algú diga que és possible i és bo que les ràtios es pugen. És a dir, es van pujar les ràtios per damunt d'allò que estava establert, i ningú va recórrer ni ningú va portar a ningun tribunal. Es baixen les ràtios per atendre millor els xiquets, i algú ho recorre, i després es diu que no es pot fer. Si hi ha potestat per a pujar, hi ha potestat per a baixar. Si hi ha potestat per a baixar en Galícia, on governa el Partit Popular, i ho fan des d'un govern autonòmic, amb la mateixa figura legal que ho fa la Generalitat Valenciana, doncs ho ha de poder fer la Generalitat Valenciana. I per tant, si és una qüestió competencial, com algú plantejava, doncs és evident que la qüestió competencial està resolta, i és que tots els governs autonòmics, tant de la dreta com de l'esquerra, que poden i tenen voluntat, ho fan, i ho estan fent igual que ho hem fet nosaltres. Per tant, l'exemple és ben clar. La ràtio no té ningú sentit pedagògic que algú recórrega que es baixi la ràtio. És a dir, que els xiquets estiguen millor atesos. I per tant, busca en aquest recurs, evidentment, una confrontació per un costat política i per un altre costat de benefici econòmic per a determinats centres. I per tant, el que tenim clar és que això no es pot permetre, i anem a defensar-ho fins al final, tenint tots els arguments del món. I és que
no té ningú sentit que ens diguin que no som competents per a fer-ho quan ho fan autonomies com, per exemple, Galícia. Conseller, hi ha un tema preocupant que m'agradaria que tractarem, que el curs passat van augmentar les agressions al professorat en les aules. Hi ha prevista alguna política per tal d'evitar que es reproduïsquen aquestes situacions? Sí, de fet, comencem a tindre molta més constància perquè tenim un registre en el que anem fent el registre d'aquestes situacions. Hem creat diferents projectes per a poder augmentar la convivència en els centres. De fet, és una realitat que funcionen bé i la convivència està totalment garantida en els centres educatius, i a més, evidentment, el que fem nosaltres és donar suport al professorat, al poquet professorat, gràcies a tot, no? que està en aquesta situació, donar-li suport, evidentment, per part de la Generalitat a nivell de serveis jurídics, i ajudar a que evidentment es senten acompanyats. Però allò que cal és que la convivència en els centres educatius es promocioni. Per això hem creat una plataforma en el que hi ha experiències diferents per a compartir, amb recursos per a la igualtat i la convivència. Hem creat la figura del mediador dins del propi centre, també, d'igualtat i convivència. S'ha creat també figures a nivell territorial per a que puguen atendre de forma preventiva el bon clima en els centres educatius, i per tant s'estan fent moltes qüestions en el mateix sentit per a que la convivència siga encara millor de la que és, que ja és boníssima, però que siga encara millor per a que els xiquets i les xiquetes creixen en un bon clima, que és allò important. Una última qüestió, que sabem que té molts compromisos per atendre en este matí d'inici de curs. Vostè va participar en aquella reunió amb la líder del seu partit, de Compromís, amb el conseller Soler. Sí. Com va ser aquesta reunió? Va ser una reunió tensa? Podríem dir que provoca, d'alguna manera, aquesta dimissió poc no. Després com a diputat del conseller? Estic segur que no, perquè tenim una relació magnífica amb el conseller Soler. És una grandíssima persona, molt treballador, una persona molt preparada, en la que coincidim plenament en moltíssims aspectes, i que, evidentment... Però va ser una reunió tensa? Què es va abordar? De què es va parlar? Va ser una reunió de govern en la que es plantegen les diferents opinions que n'hi ha de forma lícita i normal en un govern, i a la que s'arriben acords, i per tant, amb tota la normalitat que ha de ser, i és que ha de ser així, és que la política és diàleg, i la política és acord, i la política és parlar de les diferents posicions que hi ha, de les realitats que vivim cadascú, per a posar-les en comú, i és el que fa el govern del Botànic, és el que fem el govern de la Generalitat, i és l'exemple que estem donant a nivell estatal. Doncs, conseller, com li deia, sabem que té compromisos, que ha d'anar a inaugurar el curs, però li agraïm que ens hagi visitat avui, que hagi inaugurat també el curs de les notícies del matí. Bé. I esperem que vostè continuï amb aquesta il·lusió del primer dia, i que l'olor a llibres nous i al folro, no? Que segur que este matí moltes cases s'ha olorat, que perdure durant tot el curs. Pues sí, i esperem que aquesta emoció que tenen els xiquets i les xiquetes avui, les seues famílies i el professorat, doncs, que continue amb la mateixa vocació que tenim també els que estem al capdavant de la conselleria. Jo m'emocione quan vaig a un centre, soc mestre, ja ho sabeu, sí. I mira, ja estic altra vegada emocionat perquè m'agrada, i per tant és un dia molt bonic i per al qual hem treballat durant molt de temps, i estem molt contents de que poder optar a que els xiquets i les xiquetes tinguin unes millors condicions. Doncs disfrute, conseller, d'aquest primer dia, d'aquestes sensacions de tornar al curs, centre, de tornar al sí. Col·le, a les aules, i l'esperem pronte de nou per quan ací. Quan vulgueu, així estaré. Gràcies. Gràcies, que vagi molt bé. Salut.